Una vintena d'alumnes han començat el curs de monitors de lleure infantil intensiu a la Casa Bauman. Aquest dissabte s'ha fet la primera classe de tutoria per presentar-se i veure com es desenvoluparà el curs durant les properes setmanes. Tot i que el curs l'imparteix l'Escola Lliure al Sol, està coordinat des de l'Ajuntament de Terrassa, que ja fa molts anys que promou aquests cursos per fer-los més accessibles als terrassencs. Una activitat que ha tingut tanta demanda que s'han hagut d'obrir dos cursos diferents durant aquestes dates. Hi ha un munt de gent que es vol apuntar i va haver-hi una primera ronda. Jo, per exemple, no vaig entrar perquè havies de venir aquí a les 9 del matí. Jo vaig arribar a les 9 i mitja i ja no hi havia places i ens van apuntar com una llista d'espera i vam fer un segon curs per tota aquella gent que s'havia quedat fora. O sigui, des d'aquí dono les gràcies perquè em vaig quedar bastant al·lucinada de la gent que vol fer aquest curs. L'entitat Escola Lliure al Sol pretén no només ensenyar els coneixements bàsics per poder tenir el curs de monitoratge, sinó també aprendre els valors que es volen transmetre a través de l'educació en el lleure. L'objectiu una mica és que la majoria d'alumnes arriben, no? Que es volen treure el títol, que els agrada molt als nens, i una mica la feina de tots els formadors i formadores que passem per aquí és que descobreixin que darrere de l'educació hi ha tot un món, que volem transformar aquesta societat, que l'educació és com un punt molt fort i un gran poder que tenim, no? Per arribar a tots aquells nens i nenes i transformar d'alguna manera el món cap on volem en un futur arribar. El curs durarà fins al cap de setmana després de les vacances escolars.